més de l'esdeveniment més important de Carcaixent, el rally humorístic, el cotxe 26 reuneix al carrer Alacant. Saben el que ha de passar, però no saben com portar-ho endavant. Això s'ha acabat. En poc de temps, apleguen a les nostres pantalles. Operació Acadèmica Ralliera. El programa que portarà el poble amb una tradició de més de 50 anys al més alt. Un èxit des del primer moment. Llargues cues esperant per a passar el càsting. Estos són els candidats a guanyar l'innovador i increïble programa que en els pròxims dies podran veure. The animals, trap, trap, trap till the cages fall. The cages fall, the day is new, and everyone is waiting, waiting on you, and you've got time. Amb un professorat d'alta qualificació i preparació. Amb una dura preparació, l'acadèmia repassant i deprenent les tècniques i trampes per a guanyar les més diverses i perilloses proves del rally. Operació Acadèmica Ralliera. El programa que no te deixarà indiferent. Quin grup, impossible. Pero algo tienen que hacer, ¿no? Anem a practicar la cabalgada. Perfecto. ¿Dónde están estos? ¿Pasen lista? Pero qué... Participants que aplegaran els extrems més insospitats davant la mirada del públic i sobretot un xurat qualificat i despetorrat. ¿Y la pancha? Pa la panxa han portat a Maruja, la més experimentada que mos farà quedar els primers. La panxa s'ha de quedar ben rojo. Ale, aneu a tirar-se. Operació Acadèmica Ralliera. El programa en el que l'audiència triarà per votació popular el més bo. A la màquina ralliera. Operació Acadèmica Ralliera. El reality. Aquí tinc que empeltar. Pròximament.